Doncs res, molt bona nit, família, molt benvinguts, i avui farem la segona part, ni més ni menys que el lloc que no coneix ningú. I abans de començar sempre farem així una mica de màgia, mans en l'aire, agafem una mica de pols màgica, ens la passem pels cabells, així com per la cara, per un braç, doncs aquí, amics meus, amigues meves, comença la segona part del conte d'ahir. I diuen que el ministre del tsar havia de trobar la manera per desempallegar-se de Yuri. Yuri era un arquer que tenia una noia i una dona molt bonica. I el tsar, aquest tsar que era... un tsar és com un rei, es va enamorar tan bojament que una de les coses que volies fer era desfer-se de Yuri, l'home d'aquesta noia, i així ell casar-se amb ella. I una de les coses que va ser enviar l'emissari al ministre a que trobés una manera de fer-ho. I el ministre estava molt preocupat. I jo com ho puc fer, aquestes coses? Ostres, però clar, si no ho faig, després em tallarà el cap a mi. On està la solució? I deien que mentre anava rumiant, anava caminant pels carrers i carrerons de la ciutat fins que de cop i volta, en un lloc, en un carreró petit, s'obre un porc, el seu porc es vinca. Hi havia ni més ni menys que la Baba Yaga. La Baba Yaga és la bruixa per antonomàsia de Rússia. I és una bruixa que hi ha moltes històries. El cas és que el ministre es va trobar amb la bruixa, amb la Baba Yaga, i li va explicar: escolta'm, necessito parlar amb tu. I la Baba Yaga es va quedar així com... ja ho sé, que vols parlar amb mi. Sí, el tsar vol que busquis alguna manera per desempallegar-te d'aquest d'en Yuri. I per això vens aquí. I el ministre va contestar: sí, exactament, necessito que m'ajudis. Tu em pots ajudar? I la Baba Yaga es va quedar així com... sí, jo et puc ajudar. Escolta bé, t'ho diré una sola i única vegada. Desfer-se de Yuri és molt fàcil, perquè és una persona així molt normal i corrent. El que és complicat és desfer-se d'en Yuri tinguent la dona que té. Per tant, una de les coses que haurem de fer és que faci un viatge així molt llarg, més o menys d'un viatge de 3 anys d'anada i 3 anys de tornada, o sigui, més o menys 6 anys, que es passi 6 anys viatjant i així agafarem temps. El que jo t'aconsello és que aquest viatge agafis el vaixell, el barco més atrotinat, aquest que no es faci servir mai i a més que tingui molts forats. I a més, per si això no fos poc, m'hi posa 50 dels mariners més dolents, els que siguin més ineptes, o sigui que no sàpiguen fer la seva feina, i a més siguin els més borratxos de tot, i me'ls poses a aquest vaixell i després m'hi poses en Yuri i en Yuri que faci aquest viatge. El ministre del tsar: ostres, m'agrada molt aquesta solució que m'has donat. I li va donar ni més ni menys que una bossa plena d'or per ella. Espera't, abans que li tornés els diners va dir: una de les coses que ha de fer és que amb aquest viatge, una de les coses que ha de fer és trobar ni més ni menys que el cérvol amb les banyes d'or, d'acord? O sigui, ha d'anar al final del món, a l'últim país de tots, i allà hi ha una illa, i allà, aquesta illa, hi viu ni més ni menys que un cérvol amb les banyes d'or. Fes que tot això, i ja veuràs si en Yuri se'n surt o no. El cas és que el ministre del tsar li va donar una bossa plena de monedes d'or a la bruixa, a la Baba Yaga, i el seu portasvinca li va donar un petit regal. El cas és que el ministre està així com molt content. He trobat la solució! El cas és que quan va arribar al palau, el ministre va cridar al tsar: tsar, ja tinc la solució!
vine cap aquí. Bé, no és que el tsar vingués cap amb ell, però sí que... Bé, total. El ministre es va posar així davant del tsar i li va explicar tot això. Que havia trobat la solució, que el que havia de fer era enviar a en Yuri amb un viatge molt, molt llarg que durés ni més ni menys que 3 anys. I aquest viatge era anar fins a la final del món, fins al fi del món, a l'últim país de tots, i trobar una illa. I aquesta illa hi havia ni més ni menys que... Hi havia ni més ni menys que un cérvol amb les banyes d'or. I a més, per fer aquest viatge havia d'agafar el vaixell més atrotinat de tots, posar-hi 50 mariners dolentíssims i amb això farien el viatge. El cas és que el tsar va estar molt content. Ai, m'encanta! Gràcies! D'aquesta manera jo crec que ens desfarem de Yuri i jo em poder casar amb la seva dona. Fantàstic! Doncs vinga, ràpid! Ministre, vés a buscar gent i en cuiden de tot. El cas és que el ministre va anar a parlar amb la gent, i va agafar aquests 50 persones, aquests 50 mariners, va preparar el vaixell, bé, ho va tenir tot a punt, i van posar ni més ni menys provisions a dintre el vaixell per fer un viatge de 6 anys, tot i que segurament aquell vaixell no aguantaria ni un mes. I quan tenien ja tot a punt, tenien la gent, tenien el vaixell, havien carregat el vaixell ple de viandes, ple de menjar i ple de queviures, van demanar, van enviar uns emissaris perquè portessin en Yuri al palau. Que portin en Yuri al palau ara mateix, vinga, envieu algú i que no tardi molt que tinc una cosa a dir-li. El cas és que en Yuri va anar a palau i va escoltar el que el tsar li estava explicant i en Yuri es va quedar així com... Un viatge de 6 anys, amb un vaixell atrotinat i amb tota aquesta gentussa. Però, abans que en Yuri pogués dir res, el tsar li va dir: no t'ho rumis gaire, noi. Tu ets un dels meus millors arquers i necessito que facis aquesta tasca per mi. I si no la fas, et tallaré el cap. M'has entès? El cas és que en Yuri es va quedar ben espantat. Ai, d'acord. Molt bé, doncs, fantàstic, ens veiem demà al matí quan sigui l'hora de marxar. El cas és que en Yuri es va quedar ben espantat. Ai, ui, i va arribar a casa seva i feia una cara de poca pena. Una cara així com... Estava així com afligit, era com... I clar, no li sortien les paraules i la seva dona li va preguntar què et passa? I ell li va dir, què em passa? Tinc la desgràcia més grossa del món mundial. M'han enviat a l'altra punta del món, al lloc més llunyà de tot, que allà buscar una illa, i aquesta illa hi ha ni més ni menys que un cérvol amb les banyes d'or, però és que he vist ni més ni menys que el vaixell i amb tota la gent que hi vaig, i és que no me'n sortiré, serà impossible arribar-hi. El cas és que la seva dona se'l va mirar bondadosament i li va dir: vés a dormir. La nit és molt més sàvia que el dia. El cas és que quan Yuri dormia, la dona d'en Yuri va sortir al balcó amb el seu llibre màgic i el va obrir. Immediatament van aparèixer els 2 nois de l'altra vegada. 2 éssers com màgic, 2 genis. Hola, senyora, què necessita? Hola, senyora, què necessita? Estem al vostre servei. I la dona els va dir: necessito que aneu a l'últim país del món, allà al més enllà del món, i em trobeu ni més ni menys un cérvol que té les banyes d'or. Me l'agafeu i me'l porteu fins aquí. I això ha de ser abans de demà al matí. Oh, sí, i tant, senyora, molt de gust, la feina la farem feta, adeu-siau. I els genis van desaparèixer. I diuen que l'endemà al matí
Abans que sortís el sol, ja tornaven ni més ni menys que amb aquest cérvol amb les banyes d'or. Quan el cérvol amb les banyes d'or ja estava a casa d'en Yuri, la seva dona va despertar ni més ni menys que el seu marit. Yuri, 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 desperta't, Yuri, Yuri... I en Yuri es va despertar. Què voleu de mi? I la dona li va explicar, surt al corral i trobaràs ni més ni menys el cérvol amb les banyes d'or. En Yuri va sortir fora i va veure aquell cérvol amb unes banyes d'or. Es pensava que això era impossible. No, vosaltres creieu que existeixen els cérvols amb les banyes d'or? El cas és que la seva dona li va dir, agafa el cérvol, el poses en una caixa i te'n vas al vaixell. I quan estiguis al vaixell, viatja 5 dies. I el 6è dia ja podràs tornar. Molt bé. I diuen que en Yuri portava una caixa així ben grossa i ben tapada i tothom li preguntava Yuri, què portes a dins la caixa? I ell, res, porto material perquè el viatge serà molt llarg. I la gent li tornava a preguntar però què portes, Yuri? És que aquesta caixa, vols dir que no portes alguna cosa amagada? I ell li deia, no, home, no, que porto viandes i porto coses i remeis per si aquest viatge que dura tant puguem trobar solucions. El cas és que va portar la caixa allà al mig i la va tenir ben amagada i van navegar i navegar i navegar. 1 dia, 2 dies, 3 dies, 4 dies, 5 dies... I quan estaven al mig de la mar, de cop i volta al 5è dia, en Yuri va agafar una gerra o un bidó d'aquests ple de licor i el va repartir tothom. Benvinguts, mariners! Aquí podeu beure, aquí podeu fer festa, vinga! I tothom, salut, cluc, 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 salut, cluc, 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 salut, cluc, cluc, cluc. I diuen que van fer una festa que al cap d'unes hores la gent estava roncant així de son. I quan la gent estava dormint, Yuri va fer girar l'embarcació i va tornar cap al seu poble. Si algun mariner es despertava, en Yuri li donava una mica més de licor. Gluc, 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 gluc. Per tant, tots els mariners van arribar dormidíssims, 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 fins a arribar al seu poble. Quan van arribar, plum, plaix, plum, canons que avisaven que havien arribat. I de cop i volta el tsar va arribar cap allà i va preguntar «Què és el que heu fet?» «No han passat ni 11 dies. No em crec que hagis anat fins a aquella illa i hagis tornat. Que vols que et talli el cap, pot ser tu?» I en Yuri li va dir «Potser la gent necessita 10 anys. Però jo, en 10 dies, he aconseguit el que tu em demanaves». El tsar es va quedar així com, però què dius? Què dius? Com vols aconseguir en 10 dies una missió que és impossible, que has d'anar fins a l'altra punta del món, al país més llunyà, a trobar una illa, i aquesta illa trobar ni més ni menys que un cérvol amb les banyes d'or? I aleshores, Yuri va fer baixar la caixa, cluc, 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 ploix! I quan estava a baix la caixa, la va obrir i d'allà va sortir ni més ni menys que un cérvol. I diuen que d'aquesta manera Yuri va escapar-se que li tallessin el cap i en 10 dies, més o menys en 2 setmanes, ja tornava a ser a casa seva. Feliç i content perquè el tsar no va poder evitar que pogués marxar a casa seva i els mariners el mateix. Ara, l'endemà al dematí, el tsar a palau va fer cridar ni més ni menys que... A qui va fer cridar? A qui va fer cridar? Doncs va fer cridar ni més ni menys que el ministre. Ministre! Que vingui ara mateix el ministre! Ministre! Ara mateix! I el ministre es va acostar... Estava molt espantat perquè en Yuri havia aconseguit fer aquella tasca en 10 dies. I ell li havia dit que més o menys serien 6 anys. I el tsar se'l va mirar i li va dir, escolta'm, què és el que ha passat?
No ho sé. Veig que no t'aprecies massa el teu cap, tu, Busca'm una solució ara mateix. El cas és que el ministre se'n va anar corrent i anava passejant i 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 passejant, perdut, espantat, trist, preocupadíssim, quan de cop i volta, amb una cantonada, sabeu a qui es va trobar? Es va trobar ni més ni menys que... Us dono una pista. Estava sentada sobre el seu porc esvinca, o el seu porquet així rosa. Doncs es va trobar ni més ni menys que a la Baba Yaga. I quan estava allà, la Baba Yaga li va fer... Ja sé el que ha passat. Tu vols que et doni una altra solució, no? I el ministre li va dir, sisplau, sí, dona'm una altra solució. I sabeu què ha passat? Catacric, catacrac. Aquesta segona part s'ha acabat. Què? Us he deixat molt fumuts? Com creieu que continua aquesta història? Obro els comentaris, Hola a tothom, què tal? Com ha anat? Aquesta història és molt llarga, l'anem seguint bé, hi ha alguns dubtes, hi ha alguns comentaris, hi ha preguntes que em vulgueu fer.